uns castells declarats Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat per la UNESCO, que avui representen més que mai els valors de treball compartit, de solidaritat, d'ajuda mútua, per aconseguir un objectiu tan noble com ho és el que ara es proposa el poble català. Poder decidir lliurement, democràtica, el seu futur. Uns castells que són símbol, com Catalunya, de coratge i esforç col·lectiu per vèncer l'impossible. En l'Europa del segle XXI, democràticament i pacíficament, hem expressat a través de les mobilitzacions més massives del darrer lustre a Europa que som partidaris de resoldre aquest desempat amb una consulta el proper 9 de novembre. La resposta per part de l'estat espanyol ha estat negar reiteradament la consulta y negar el diálogo por buscar una... Espero no perder a mi señora que no ha traído el teléfono. Si no, sí, no. Buscar otro. Hay bastantes. Nunca se sabe lo que va a pasar. No por demanar permiso ni ampara, sino por explicarnos... Yo voy por la tercera, ya 4, ya demasiado. Ya aquí me he plantado aquí, suficiente. Pot construir l'Europa del segle XXI. La cultura catalana, des de fa segles, forma part 27, 28 años. Ya me he pasado el periodo de prueba.